1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2. Ja he tingut tot el que valia la pena tenir i tot i ser de casa pobra sempre m'he sentit molt ric perquè estimo com un boig, perquè he vist de fer cançons i camino a poc i mai he tingut massa pressa. He sentit tot el que valia la pena sentir i potser són massa nits que he passat sense dormir. He fumat i ho he deixat, he begut i m'he passat i he estat més temps de festa que estudiant per la carrera. Ja he estat als dos costats d'un cor trencat i tants cops m'he equivocat que no els podria ni comptar. No els podria ni comptar. Però quan m'ho he currat també he encertat de ple la felicitat i això ningú m'ho pot robar. No! Soc la llebre i la tortuga i la cigala i la formiga, ho he estat tot a la vegada i faig el que em dóna la gana. Ei, que jo sóc el més ric del món, que tinc un amor que val milions i una fortuna feta de records. Ei, que tu i jo venim de baix de tot i el que tenim ens ho guanyem a pols, que això nostre no és un cop de sort. Que no, que no! Ja tinc uns anys, però em sento com un roure. Soc un més, però com jo no n'hi ha un altre. Ja veurem si ens seguiran el ritme temps al temps. Soc ningú sense aquesta família. Els que hi són contra vent i marea, tots per un i un per tots la vida és molt millor. Ja m'he mossegat la llengua quan calia parlar. He estat un idealista i un cínic de manual. Vull pensar que ho he fet bé, però tampoc t'enganyaré. No sóc exemple de res, però encara em queda marge. Ja me les he vist de tots colors i en moments he tingut por, però no em quedo de genoll. Jo no em quedo de genoll. Saps que sóc un aprenent de tot. Potser mai seré el millor, però de mestres ja n'hi ha molts. Soc la llebre i la tortuga i la cigala i la formiga, ho he estat tot a la vegada i faig el que em dóna la gana. Ei, que jo sóc el més ric del món, que tinc un amor que val milions i una fortuna feta... Tinc petons, amors i algú mal dia. Tinc els de sempre quan no em tinc. He gastat 3 vides. I quan vull descriure què tindré quan sigui vell, amb la veu ronca de viure i el record sobre la pell. Tinc dies que penso que no podré més i el món perd el pols amb la pena. Em moro per viure sense mirar el temps, que no sigui tan complicat. Que quan no tens res et queda la vida sencera, i quan no vagi bé ho farem d'una altra manera. Ara em tinc a mi. Hola Salats, jo com a cap m'emporto molts de moments feliços amb tots vosaltres. Si m'hagués de quedar amb només un, seria la batalla contra el Roger i contra l'Abril al joc de la pastanaga a Campes. I no res, donar-vos les gràcies per tornar-me a fer sentir com un nen petit. Hola Salats, doncs mireu, si m'he de quedar amb un moment de tot el curs, el cau de Halloween va ser molt top, però si us he de dir alguna cosa, potser Campes en general. Campes en general va ser una passada, El cau m'agrada perquè és on he estat tota la vida i potser transmetre tot el que m'he passat bé a vosaltres és tot el gratificant que necessito. El cau m'agrada perquè és una manera de ser i una manera de viure i una manera d'aprendre. A mi el cau em fa feliç perquè crec que és una part de mi, una part de la meva personalitat. I per molt que a algú li pugui semblar que aquest local són 4 mocadors penjats i un espai una mica desendreçat, per mi és casa meva. I és un espai segur, un espai on puc ser jo mateixa. I m'agradaria poder transmetre això als joves i als infants que tenim al cau. El cau m'ha portat moltes coses des de la meva infància, records, amics, experiències de vida i valors que m'han aportat molt, que tot i tinguin els meus defectes, fan de mi una persona més completa i que treballa per poder viure en un món millor on tothom pugui viure d'una manera lliure. El cau, que movida. No sé com un lloc m'ha pogut
en tan poc temps ensenyar tantes coses ha fet que em senti superincluïda, superestimada. Hauria de respondre a la pregunta de per què m'agrada el cau, i exactament és que no sé per què m'agrada el cau. M'agrada el cau? Sí, per què? Com no m'agrada el cau? Vull dir, per totes les experiències que he viscut amb els nens, per tot, per totes les coses que m'ha ensenyat. El cau m'ha ensenyat moltes coses que jo abans no veia o veia d'una altra manera, i és una cosa que jo raono i és una mica flipant. És que... com s'ha d'acabar el cau? És que no es pot acabar el cau. No es pot acabar el cau. Com li dius tu a infants, famílies, caps, que un lloc és un espai segur, on tothom se sent inclòs, on aprens 1000 coses de 1000 maneres diferents, s'acaba? No, és que no pot, em nego. El cau no s'acabarà. Hola, salats! No sé què voleu que us digui, que no us hagin dit ja els vostres caps. Estic molt orgullosa de les persones en les que us esteu convertint i estic molt contenta de que pugueu seguir creixent dintre d'aquest espai que és el cau. Estic molt agraïda també als meus pares que em van fer entrar al cau amb 6 anyets i em van dir vinga va, pa'lante, que no és res. Estic molt agraïda als caps que vaig tenir jo en els 12 anys que vaig ser infant i jove, i tinc moltes ganes de veure com us convertiu vosaltres també en aquestes grans persones. Tingueu molt present que heu d'estar molt agraïts als vostres pares per haver-vos donat aquesta oportunitat i que sapigueu que els caps estarem aquí sempre que necessiteu. Porto 18 anys al cau i estic segura que podreu arribar a ser aquestes grans persones. I la veritat és que us estimo moltíssim i no patiu, que el cau no acaba aquí. Buscant tresors sota les pedres, tot el que tens, tot el que queda. Bona nit a tothom.